Camping Summer 2021, la ruta pels càmpings de Catalunya fa parada a Roda de Berà. Aquí, l'Arc de Berà, en més de 2.000 anys d'història i tot un emblema de la Tàrraco-romana, mos acompanyarà, perquè a només 100 metres mos espera el nostre càmping, Càmping Estel i Bungalau Resort. Aquí estarem una nit, mos allotjarem en un dels seus bungalows, una nit molt especial per a algun dels seus clients. Ja ho veureu, fem el check-in i som-hi! Estel Càmping i Bungalau Resort mos espera en moltíssimes novetats, com cada any perquè és un càmping que no para d'invertir. Mos esperen 15 hectàrees de diversió. Estem a la zona de parcel·les. Aquí trobem més de 500 unitats, de diferents tipus, unes bàsiques sense aigua, unes altres en aigua i les plus en aigua i plaça de pàrquing. Totes les parcel·les disposen de toma de llum de 5 ampers i també la possibilitat d'ampliar fins a 10 ampers. Totes elles disposen de pica per rentar els plats a la pròpia parcel·la. Al càmping trobem una zona de parcel·les que s'anomena silenci. Significa que les autocaravanes, caravanes o campers que acampen aquí no poden tindre elements que emeten so a l'exterior, com per exemple les teles o tablets. Les parcel·les estan separades per setos i algunes d'elles disposen de més o menys ombra. Aquí sí que des de recepció fan una gran tasca assessorant a cada client quina és la millor parcel·la, segons l'estada que vol gaudir. En tot el càmping trobem fins a 4 espais de blocs sanitaris, tots ells reformats i equipats. I també trobem lavabos per als més petits de la casa a la seva mida. Una de les peculiaritats d'este càmping és que inclús podem llogar el nostre bany privat estant a les parcel·les. Altres serveis per qui està en parcel·la serien les zones per rentar els plats, la bugaderia, la zona de buidatge d'autocaravanes, també el lloguer de neveres i per a qualsevol client tenim un espai on rentar el cotxe i, si el teu cotxe és elèctric, un espai de càrrega. A la zona de bungalows trobem fins a 6 tipus diferents d'allotjaments, 5 tipus de bungalows i un de mobile homes, des de 3 fins a 6 persones, en aire o sense aire, però sí una cosa destaca en tota aquesta zona és que és totalment peatonal, ideal per a les famílies i sobretot pels més petits. Cadascun dels bungalows té la seva pròpia plaça de pàrquing, òbviament fora de la zona dels bungalows, però al seu costat. Se poden portar barbacoes. També veiem que els bungalows estan equipats en llençols. Podem demanar les tovalloles a recepció. També trobem allotjaments adaptats per persones amb discapacitat. I és que el càmping és totalment pla. Un dels pilars del càmping és l'animació, en propostes per a totes les edats. Podem consultar tota l'animació, tot el planning a través de la seva app o a les pantalles digitals que trobem per tot el càmping. Aquí tenim l'espai de miniclub. Com diem a l'inici, avui és un dia molt especial per a alguns dels clients d'este càmping i és que avui viuran el Let's Camp. Let's Camp és un campament indi amb 3 tipis. Els més petits de la família poden fer una nit aquí, on soparan, jugaran i es quedaran a dormir acompanyats d'alguns monitors. Aquesta activitat només la trobem alguns dies, per tant és millor reservar i és possible per nens i nenes a partir de 4 anys. Una altra de les estrelles del càmping són les seues mascotes, el Let's i l'Estela. Surten en alguna de les seues minidiscos i diumenge a les 12:30 les podrem trobar per fer-nos una foto a l'espai d'animació. La piscina és accessible per persones amb capacitat reduïda. És per això que hi ha una cadira amfíbia que fa possible entrar a dins mateix de l'aigua. També trobem un restaurant, un bar i un takeaway, 2 parcs infantils, un gran al costat de la zona esportiva i un a l'entrada, així com altres elements repartits per la zona de bungalows. En quant a instal·lacions esportives, trobem 3 pistes de pàdel, una de tennis, una pista multiesportiva de bàsquet, futbol,
També trobem un gimnàs, pista de petanca, supermercat, botiga de souvenirs, perruqueria i una novetat d'enguany, la sala Coworking, un espai ideal en wifi d'alta velocitat si necessites treballar durant les teues vacances. Un altre dels nous espais, i seguint la línia de cuidar cadascun dels clients del càmping, és el Team Corner, un espai de trobada per joves de la casa. I a l'entorn del càmping, com no, en primer lloc, la platja de Roda de Berà. Aquí, des del càmping, s'ofereixen activitats com caiac o paddle surf. I per qui vulgui caminar, aquí també comença un camí de ronda que ens portarà fins al Roc de Sant Gaietà. Una mica més enllà, un dels emblemes de la Costa Daurada, el Parc PortAventura. I també espais com la Tàrraco Romana, Reus Modernista o l'Arc de Berà. Durant la nostra estada al càmping Estel hem pogut veure molt clara la seva vocació de situar el client al centre de tot allò que fan. Ho podem veure, per exemple, en l'aplicació de la domòtica, que fa que ells puguen anticipar-se a tot allò que li pot passar als seus clients. O com han tret també la circulació de cotxes de dins del càmping, fent així que sigui encara més segur per a tota la família. Però si una cosa voldríem destacar del càmping Estel és la vocació de servei de tot el seu personal, des de la recepció, l'equip de restauració i, com no, l'equip d'animació. Tots ells donen el millor d'ells mateixos per fer que cada client se senti còmode. Se nota que els agrada el que fa i fan que els clients també disfruten. A tots i a totes, moltes gràcies.